I avui a Cinema 3 un rostre femení que habitualment és darrere la càmera. Jo sempre dic que és molt bo sortir del niu, créixer i després tornar al niu si vols, no? Jo realment em vaig estar plantejant després d'estudiar allà i d'estar 5 anys si volia tornar o no. El que passa que em van oferir el domini dels sentits, bueno, primer el Veo Veo per TV3, després el domini dels sentits, i vaig tornar d'una manera molt natural. Et diré qui sóc, eh? Ja ho sé. Thank you. Thank you. Nice shoes. Barcelona shoes. From Barcelona. I love those. I atenció, molts se sorprendran de veure que aquesta noia que jugava ni més ni menys amb Denzel Washington és Maria Ripoll, corresponsal de Cinema 3 a Los Angeles en els seus anys d'estudiant. Una entrevista que ella recorda molt bé. Hi, my name is Maria, from Barcelona, from TV3, Catalunya TV. Em trobava guapíssim, i llavors de sobte entra una senyora, s'asseu a la seva falda, i jo dic, però escolti, que jo només tinc 5 minuts per fer aquesta entrevista, i és la Júlia. I totes les càmeres ahí, cogiendo en el momento, i els homes han trucat, però tia, com has aconseguit aquestes imatges? Però la primera, i així ens va ser molt xulo. What are you doing? Kenneth Cole, good shoe. Okay. Hola, ¿cómo está? ¿Dónde está el baño? M'ha de portar... Haig d'aprendre alguna cosa d'ella, del que diu la pel·lícula. Lluvia los zapatos és l'arrepentiment. Per què sempre ens estem arrepentint de coses i volem tornar cap enrere per canviar coses? Per no viure el present. Lo siento, pero escucha. No puedes casarte con él. Dame una buena razón. Tortilla Soup, el rol que et toca quan estàs... quan et toca un número determinat a la família. Tengo que ir a pagar un fuego. Em va agradar molt això del trencar els rols, no? Trencar una mica per agafar les riendes de la teva vida. En Utopia, doncs, el personatge té por al futur, perquè té visions del futur i només veu coses dolentes en el futur. Llavors, què passa? Que si tu tens una visió pessimista de la vida, no pots viure el present. Y no vi que Samuel se iba a morir. Solo tenía que aprender a pensar y hacer algo real. I En tu vida en 65 és aquesta... poder parlar de les coses difícils o dels temes tabú, com és la mort, perquè d'alguna manera sempre estem intentant evitar aquest tema perquè no sabem com afrontar-ho. No hem tingut temps d'avisar ningú, però a la mare li ha agradat molt que vinguéssiu. A nivell professional, el que fa la indústria americana és exprimir ben bé la naranja, que es diu, no? A mi... amb tot l'entusiasme, tota la tècnica de direcció d'actors, la tècnica de fotografia, tot això m'ho van exprimir per després ells fer el que volien amb la pel·lícula i això tampoc em va agradar massa. Amén. La promoció i la divulgació de la pel·lícula, jo com a directora vull que es vegi, és molt més forta en anglès. Llavors, què passa? En espanyol es redueix el mercat totalment. I sí que hi ha pel·lícules que no pots fer més que en espanyol o en català, però el mercat serà més reduït. Jo el que dic és que no perquè no faci pel·lícules en català soc menys catalana, o sigui, jo em sento catalana, el que passa que m'agradaria tindre la llibertat d'escollir l'idioma segons el projecte que vulgui fer. Hem perdut el ritual d'anar al cine. Llavors, què passa? Com podem recuperar l'audiència? Ens hem d'inventar una nova fórmula de fer cinema, que és igual més curta, més d'esquets... No ho sé, perquè també sap greu tallar una història quan és d'una història d'hora i mitja o dues hores. Però ens hem d'inventar una nova fórmula de cinema.